3 dies penjant vídeos, això és un rècord. Però bé, avui no venim a parlar d'això. Avui us vinc a parlar de teatre, que ja feia molt de temps que no em parlava aquí al canal. La trilogia Tot pels diners. Aquesta trilogia engloba 3 obres que s'han anat fent durant aquesta temporada al Teatre Lliure de Montjuïc. Jo he anat a veure les 3, no seguides. I quan vaig veure la primera vaig voler fer un vídeo. El problema és que vaig pensar que potser era millor esperar-me que les 3 acabessin i després fer un comentari sobre les 3 obres. Les 3 obres parlen dels diners. La primera podríem dir que gira entorn a tot el que és l'art i els diners. La segona gira entorn a tot el que són les relacions més profundes i els diners. I la tercera ja gira entorn més a tot el que són l'amor i els diners. Podríem dir que la tercera és la que em vaig sentir més identificada. Va ser una de les que, per context, em va arribar més. Aquesta trilogia es basa en un personatge que va, jo crec que evolucionant durant tota la història. La meva perspectiva d'aquesta història, d'aquest personatge d'en Dylan Bravo, que és el personatge que, per dir-ho així, recorre aquests 3 territoris i es fa com més madur a mesura que va passant. A la primera podríem dir que és un actor retirat que mai ha tingut molt d'èxit, borratxo, drogadicte, addicte al joc. Aquí es veu un Dylan Bravo que per ell la vida són diners. Per ell els diners era l'únic que importava, per dir-ho així. Després, la segona part va ser com molt més profunda. Hòstia, a mi em va impactar molt. En canvi de la primera, o sigui, comparant les dues, són molt diferents. La primera atrau molt, perquè és molt seguida, és molt potent i la manera d'estar, per dir-ho així, programades les coses i a la pantalla t'expliquen la història, hi ha com narradors que també participen amb els personatges. Hòstia, és una manera molt guapa de fer teatre i a mi em va molar molt per això, perquè és molt divertit i per allà a la pantalla rius molt, fas participar el públic i a mi em va molar molt per això. La segona no és tan dinàmica, és molt més lenta, no té tants punts d'humor, però hòstia, arriba. El personatge d'en Dylan Bravo és un personatge en aquesta segona part, per dir-ho així, molt més tendre, perquè es veu com s'enamora. La tercera a mi em va agradar molt. Abans d'entrar al teatre estàvem a fora, estava amb ma mare, un grup de gent estaven parlant, nosaltres estàvem al costat. Jo havia sentit, la veritat és que havia sentit molt bones crítiques de l'obra, però ells van dir que hi havien hagut crítiques dolentes, que deien que era una mica liant l'obra, que hi havia moltes històries i que no acabava d'estar del tot bé, que potser era una de les pitjors de la trilogia. Jo vaig entrar amb els ànims una mica més baixos perquè jo m'havia imaginat una cosa impressionant i clar, m'havien fet com desil·lusionar-me abans d'entrar perquè m'havien dit que l'obra era més dolenta del que em pensava. Jo la veritat és que entrava sense saber, per dir-ho així, què anava a veure perquè m'havia quedat una mica descol·locada al sentir allò. Durant tota l'obra jo vaig flipar molt, a mi em va encantar. Tots els actors que sortien jo els admiro molt, són molt bons. Bé, en Paul López és un dels meus actors preferits, tot s'ha de dir, i em mola molt el paper que va fer, és molt xulo. Mira, em va recordar molt el paper d'en Christopher, però, o sigui, que a veure, que fer-ho bé ho fa molt bé. La tercera part parla de les 10 plagues d'Egipte, que es veu que diuen que aquestes plagues, que la desena era com la pitjor i que la desena va matar a tot Egipte o una cosa així. El nom de l'obra és l'onzena plaga. I el que refereix és que... Deixeu-me en pau, estic gravant. Per on anàvem? La història, per dir-ho així, té un doble fons amb això de les 10 plagues. El que ells diuen és que la 11a plaga arriba més forta que mai, encara que tu la vulguis parar, arriba com amb molta més força, amb molta més ràbia i ens destruirà a tots. I per dir-ho així, aquesta plaga l'associen amb els diners. Em costa molt d'explicar, o sigui, són d'aquestes obres que tenen tantes coses, o sigui, pots trobar tantes coses aquí dins que és molt difícil d'explicar. La veritat és que me les emporto amb mi, vaig gaudir molt amb les 3 obres, em van encantar, vaig conèixer molts nous actors que potser no coneixia, per dir-ho així, i vaig conèixer noves maneres de fer teatre i a mi això em va gratificar molt perquè jo bàsicament vaig al teatre a aprendre, perquè és el que a mi m'agrada, i la veritat és que amb aquestes obres de teatre vaig aprendre molt, vaig gaudir molt i vaig reflexionar molt amb la nostra societat, amb mi mateixa i amb tot això i em van encantar i de veritat que si algun cop teniu l'oportunitat de tornar-les a veure, no hi dubteu perquè són impressionants les 3. És la força de la primera, la reflexió de la segona, el context de la tercera i són impressionants, o sigui, moltes felicitats a tots els directors, a tots els dramaturgs, a tots els actors. Em passaria hores dient-ho a tothom i fins aquí la meva recomanació d'avui. Segurament us portaré noves recomanacions cap al juliol, que vaig a veure noves coses. Així que res més, si voleu deixar els comentaris a baix si l'heu anat a veure, no l'heu anat a veure o si us agradaria anar-la a veure o el que sigui. Podeu posar un gran m'agrada si us ha agradat el vídeo o si us han agradat les obres de teatre. Així que res més, ens veiem d'aquí poquet. Això de pujar vídeos seguits mola molt. La setmana que ve en tindreu més perquè estic editant molt i tinc moltes coses pensades per penjar. Així que tranquils que tindreu banana per estona.
Un petó i fins aviat. Adeu!